Cada cop s'estan anunciant més premis del certamen literari i avui nosaltres, Vito Watson, Max Vinyals, Leonardo Contreras i David Calles us explicarem com ha anat el concurs al cicle superior de primària, o sigui, 5è i 6è de primària. Fa pocs dies es va anunciar les guanyadores i ara us farem uns resums dels seus contes, juntament amb unes entrevistes per tal de donar a conèixer el procés de creació i la seva inspiració per fer els contes. Doncs el tercer premi va ser atorgat a la Laia Vidal, en la qual és una noia que va a 5è de primària i va escriure un conte que tracta sobre una noia que es va anar a dormir i va entrar en un somni en un món fet de llaminadures. I doncs, com el món sencer estava fet de dolços i llaminadures, doncs ella va començar a destruir-lo fins que, amb l'ajuda d'un núvol de sucre, va aconseguir escapar i tornar a la realitat. I doncs ara veurem l'entrevista. Hola, soc en Vito, estic aquí acompanyat de la Laia, al tercer premi del certamen literari, i doncs m'agradaria fer-te unes preguntes, si et sembla bé. Doncs comencem. El que vas pensar al principi va ser el resultat final? Sí, però a la vegada no, algunes coses sí, algunes coses no, i vaig anar improvisant una mica, però el concepte ho tenia decidit. Vale. Seguidament, doncs, quina va ser la teva reacció al guanyar o al tenir el tercer premi? Estava sorpresa de que tornés a guanyar, però estava contenta i una mica emocionada. I tu t'esperaves quedar finalista o guanyar algun premi? Sí, una mica sí. Vale. Doncs, a tu t'agrada escriure i voldries tenir com una carrera basada en escriure? En teoria no, però si m'animo més a escriure potser que segueixo escrivint. Vale. I doncs, tu t'has inspirat en algun llibre o t'has imaginat el conte tu sola? Sí, m'he inspirat en alguna pel·li, algun llibre per llegir algunes coses i algunes coses sí que m'he pensat. Vale. I doncs, t'agrada viure en el món que has escrit? Sí. Sí? Vale. Doncs fins aquí la nostra entrevista, i gràcies per acompanyar-nos, Laia. Igualment. El segon premi el va rebre la Laia Bonet, de la classe de 6è A. El seu conte tracta sobre un noi al qual només té un amic. Aleshores, un dia, podent demanar un desig, vol que la seva classe sigui com el seu millor amic. Llavors, aquest conte tracta els temes de la diversitat i la necessitat d'aquesta. Hola, bon dia. Soc en Ara veurem un fragment de la seva entrevista. I avui dia estic amb la Laia, la guanyadora del segon premi del certamen literari de 6è de primària. I doncs bé, et faré algunes preguntes, d'acord? Vale. Què va ser el primer que vas pensar en la teva obra i va ser el que vas finalment posar? No, o sigui, tinc com la base del que vull que vagi el conte i llavors al final vaig canviant coses que se m'acudeixen. D'acord, molt bé, molt bé. I quina va ser la teva reacció al guanyar? Em vaig sorprendre, perquè hi ha gent que també escriu bastant bé i no... Vale. I pensaves que arribaries a ser guanyadora o alguna cosa així? Bueno, o sigui, més o menys, perquè hi ha gent finalista, sí, perquè hi ha gent que molta gent em diu que escric bé i tal, llavors, pues, més o menys. Ja, o sigui, ja... Més o menys una mica, sí. D'acord. I t'agrada escriure com a tal, com a un passatemps? Sí, a vegades escric a casa i m'agrada, sí. I tu quina classe preferies tenir, la primera o la segona? Jo la segona. A veure, la meva classe té les seves coses, però al final són majos tots. Ja. I t'has imaginat la classe o alguna vegada has tingut els mateixos pensaments que al mar? Sí, sí, sí. M'he imaginat una mica... Sí, sí. D'acord. La guardonada amb el primer premi va ser l'Emma Fillol, de la classe de 6è C. El seu conte va tractar d'una noia de l'edat mitjana que volia ser cavaller, però per culpa del seu pare, que era el rei, no podia. Al conte es narra com la protagonista es fa passar pel seu germà per poder fer el que li agrada fer i també les conseqüències de fer-ho. Ara veurem un fragment de l'entrevista.
Hola, sóc en Max Vinyals, d'Estil Directe, de Maristes Valldomia, i avui entrevistaré a l'Emma Fillol, la guanyadora del certamen literari del cicle superior de primària. Et faré algunes preguntes. El que vas pensar al principi va ser el resultat final del conte? No. Al principi tenia una idea i al final va acabar sent totalment diferent. Quina va ser la teva reacció quan vas saber que vas guanyar? Literalment no m'esperava, pensava que perdria, com tots els anys, i quan van dir el meu nom jo pensava que quedaria finalista però que no pas guanyés. Vale. No pensaves que acabaries finalista, no, llavors? No, pensava que no quedaria finalista. Vale. I tu de normal t'agrada escriure o ho fas per diversió? Quan tinc una idea m'agrada escriure, però quan no tinc la idea pensada no m'agrada gaire. Vale. Tu en el personatge de l'Ona en qui et vas inspirar? En tu mateixa, en alguna persona influent? Jo no, però quan vaig fer el treball de l'edat mitjana a quart em vaig adonar que moltes noies de l'edat mitjana no tenien el seu dret a fer el que volien. I tu en quin personatge t'identifiques més, en el Víctor o en l'Ona? Jo crec que jo m'identifico més amb l'Ona perquè en comptes de no fer res al respecte, jo lluito pel que vull. I et passa moltes vegades aquestes situacions, se't dona bé una cosa però no t'ho deixen fer perquè en teoria no és per tu? Normalment no em passa, però el que dic que em semblava molt injust abans, a l'edat mitjana. Vale, moltes gràcies. Us podeu llegir els llibres, si us han agradat, a la pàgina web del certamen literari. Ha presentat Vito Watson, Max Vinyals, Leonardo Contreras i David Calles. Maristes Valldomia, Mataró.